Avui parlarem de les preposicions. És un tema una mica peludet, no us enganyaré. Hi ha moltes variables. A l'arxiu de PDF del Moodle meu trobareu més detallat. Jo us faré 5 cèntims del que és més habitual. D'acord? Comencem. L'expressió degut a, que ve del castellà i que l'utilitzem molt, no és correcta. D'acord? Sobretot quan és de causa. Per tant, hem de posar el ja que. Memoritzeu-lo, sisplau. Donat que és el mateix tipus, en aquest cas podem utilitzar el com que. Intenteu, quan comencem a fer les redaccions, que aquestes paraules les trobo bastant, aquestes expressions, i per tant, sisplau, les aneu modificant, a poc, tampoc no és d'un dia per l'altre. Tal i com, també és una expressió castellana, però és tan fàcil com fer així. És tal com us he dit, per exemple. Fins i fins a. Atenció, les dues són correctes. Ara bé, fins significa inclòs. És a dir, per exemple, vindrà fins els que no ho saben fer. És a dir, fins i tot els que no ho saben fer. En canvi, si volem donar a entendre un període de temps, està obert de dilluns a divendres, podem dir, està obert des de dilluns fins a divendres. D'acord? O, per exemple, des de la 1 del migdia fins a les 8 del vespre. A mitjans de, que també ho diem molt habitualment, hem de dir a mitjan de. Per exemple, en comptes de dir a mitjans de febrer, a mitjan febrer. Cert que sona una mica estrany. A més, tampoc és correcte. Què hem de fer? Simplement traiem el de i ho separem. A més, o a més. I posar de relleu no és correcte, simplement hem de canviar aquest de per un en relleu. El sinó junt o el sinó separat. El sinó separat són dues paraules que indiquen condició negativa. Manera de saber si és aquesta o aquella? Simplement traieu-li el no. Per exemple, si no vens m'enfadaré. Jo puc dir si vens m'enfadaré. És el contrari, òbviament, però es pot dir. Per tant, seria separat. En canvi, com que el si no amb accent és una paraula sola, no es pot separar. Indica oposició, problema, dubte. No vull aquest llibre sinó l'altre. És més, normalment acostumeu-vos a posar coma abans, com si fos un però. D'acord? Bé, comencem per les preposicions amb els verbs. Què tenim aquí? Estem d'acord en fer tal cosa. Ens sona molt bé, però no és així, és a fer. D'acord? Seràs el primer en saber-ho. Seràs el primer a saber-ho. D'acord? També un altre que diem moltíssim. A l'acabar van marxar o van fer el que sigui. Incorrecte també, no és a l'acabar, sinó que és en acabar. Si dubteu, feu això. Quan van acabar. D'acord? Però sempre vigileu. Molt important aquesta opció d'aquí, molt important aquesta opció d'aquí. Ara, la preposició amb el complement directe i el complement indirecte. Fiqueu-vos al cap que això no és correcte. D'acord? Amb pronoms personals, sí, i sobretot també per evitar confusions. Però per regla general, una preposició davant del CD és incorrecta. Anem a veure això del CD, pels que no esteu habituats o habituades, i maneres ràpides de fer-ho. Al principi pot semblar complex, d'acord? Però us asseguro que quan ho proveu
és bastant ràpid de fer. Bé, jo per exemple, una oració. Hem esperat la Júlia. D'acord? Normalment, per influència del castellà, aquí posaríem una A. Hem esperat a la Júlia, perquè esperar sempre és a algú o alguna cosa. Anem a veure si està bé o està malament. Com ho heu de fer? Mireu, agafeu i el sintagma on hi ha la preposició i el nom, substituïu-lo. És a dir, com diríeu hem esperat a la Júlia sense dir Júlia? L'hem esperat, podríeu dir, perquè no se sap ben bé el gènere d'aquí, podríeu dir l'hem esperada, perquè no es pot distingir si és el o la. D'acord? Molt bé. Com seria? És a ella, no? Si no ho apostroféssim seria la hem esperat, correcte? Sempre que us surti la o al, és complement directe. Per tant, quan en la substitució us surti el o la, com en aquest cas, l'hem esperat, vol dir que és complement directe. I per tant, seguint la norma d'aquí dalt, no hem de posar H. Un altre exemple. Vaig trobar els amics. No sé si escriure-ho així o escriure-ho així. Aquest és el dubte que tinc. D'acord? Bé, què hem fet abans? Hem substituït, però s'ha de fer en singular. Per tant, primera cosa que hem de fer és vaig trobar amic, que seria en aquest cas l'amic. No sé si va a o no va a. Molt bé, ja ho tinc en singular, he passat això al singular, és l'únic que he fet. Ara, com diríeu vaig trobar l'amic sense dir l'amic? Pots fer això o pots fer això. Per cert, no n'hi ha cap de més culte o menys, les dues són igual d'opcions correctíssimes, d'acord? Bé, què em surt aquí? Lo, que és el, i aquí també. Hem dit que si és CD em sortirà el o la. Recordeu que el lu, després de verb, és el. Per tant, si em surt això, quan jo substitueixo vol dir que és CD. Per tant, si és CD no porta preposició. Què farem? Doncs simplement no posarem la. Un altre exemple. Portarem el llibre als amics. Una mica, un segon, portarem més cap aquí, portarem el llibre als amics. Com veieu, és molt semblant a l'anterior. D'acord? Molt bé. Tinc dos noms, dos sintagmes. Està clar que és una E. Aquí no tenim problemes. El problema és, he de posar A aquí o no? Com diríem aquesta oració sense dir amics? Primer, recordeu que ho hem de posar en singular. A l'amic. Jo no sé si aquesta A hi ha d'anar o no. Molt bé. Com diríeu, portarem el llibre a l'amic sense dir a l'amic? Li portaré el llibre.
Em surt el o la? No. Què em surt? Li. Li, recordeu la i, és un CI. I el CI sí porta A. D'acord? Si convé, us torneu a veure el vídeo, perquè sé que al principi costa una mica, però és infal·lible. D'acord? Un apunt. Si us surt... És que resulta que em surt el o la, però també me surt bé li. No és correcte, però pot passar que et soni que surti els dos. És igual. Queda bé amb el la, complement directe, i per tant li trec la preposició. Ara continuarem parlant d'un tema que es diu caiguda de preposició. Què vol dir això? Vol dir que hi ha una preposició que ha de desaparèixer. Quan passa això? Quan després té un què en conjunció, en funció de conjunció. Anem a veure. Confio en que vindràs. Vindrem en cas de que ho necessiteu. Es conforma amb que vinguis. Tinc dret a que em passin la pensió, per exemple. Us els mireu bé? Totes són incorrectes. Totes. Per molt que ens sembli que estan bé. Què tinc aquí? Confio en que vindràs. Tinc una conjunció. No és un pronom relatiu, com veurem després. És una conjunció. Per tant, l'oració correcta seria aquesta. Confio que vindràs. Segona, vindrem en cas de que ho necessitem. El de què aquest, ja veurem que és gairebé sempre, llevat d'un cas que veurem després, incorrecte. Tinc una conjunció, per tant, la preposició que hi ha davant se'n va. Això també passa amb aquesta expressió que fem. Des de que no rius, em tens preocupat. El mateix cas. Es conforma amb que vinguis. El mateix. Diferent preposició, però tinc una conjunció. Per tant, fora. Es conforma que vinguis, encara que ens soni estrany o que sembla que falti alguna cosa. Finalment, un altre exemple amb una altra preposició. Tinc dret a que em passin la pensió. Tinc una conjunció, per tant, la preposició cau. I em preguntareu, i com jo sé si és conjunció o pronom, en aquest cas relatiu? Ara parlarem. Casos en què no cau la preposició, per molt que sembla el mateix tipus d'oració que abans. Tinc una oració, per exemple, en què penses? I em direu, home, està molt clar, perquè porta accent i per tant no és una conjunció. Bona raó. El problema és que quan estàs escrivint no saps si hi cau o has de posar accent. D'acord? Com saber-ho? Simplement, és relativament fàcil, i mai millor dit. En quina cosa penses? És a dir, això t'està dient la cosa en la qual estàs pensant. Qual? Pronom relatiu. Sempre que es pugui posar en quina cosa penses, la cosa a la qual penses, perdó, sempre portarà accent perquè té la preposició davant i no cau perquè té un pronom davant. D'acord? Seguim. També em podeu dir, oh, és pregunta. Molt bé, mireu què passa quan jo trec la pregunta i faig això. No sé en què penses. Continua sent una pregunta, malgrat no porti interrogació. És una pregunta indirecta. Per què? Doncs perquè la pregunta està amagada dins. No hi ha interrogant, però està amagada. Quina és? Ja ho he vist abans. En què penses? Per tant, això és una pregunta indirecta. Però no perquè sigui pregunta porta accent, sinó perquè és un pronom que substitueix aquella cosa. D'acord? Un altre exemple. El bolígraf amb què escrivia per exemple s'ha gastat. D'acord? Molt bé. Tinc un què. No sé si és conjunció o és pronom. Si és conjunció, aquest am
hauria de desaparèixer. Com saber si és conjunció o pronom relatiu? Substituint-lo per quina cosa o per la qual cosa, o per la qual, els quals. Jo puc dir el bolígraf amb el qual escrivia s'ha gastat? Sí. Dit d'una altra manera, puc substituir bolígraf aquí? Escrivia amb el bolígraf. Per tant, és pronom relatiu. Sempre que es pugui substituir per el qual, estem davant d'un pronom relatiu. I per tant, portarà accent perquè davant s'ha de mantenir la preposició. Recordeu, si jo tinc un pronom i davant la preposició es conserva, el pronom porta accent. Sigui o no pregunta. Aquí no hi ha pregunta. D'acord? Sempre i quan això es pugui substituir pel qual és un pronom. I si això és un pronom, la preposició es manté. I si la preposició es manté, he de posar accent. Veieu com funciona? Espero que sí. Seguim amb les preposicions, ara potser que són molt habituals, però precisament per això hem de vigilar més que en les altres. Quan posar per i per a. El problema és que el per a, quan parlem, ens mengem aquesta lletra i per tant moltes vegades no sabem quina de les dues posar. Sé que el que us diré ara no és lingüístic, no és culte, no és professional, dieu-li com vulgueu. Però la millor manera de saber-ho és utilitzar una cosa que tenim tots i és que coneixem dues llengües del mateix tronc, el mateix origen, que és el llatí. Coneixem l'espanyol, coneixem el català. Utilitzem l'espanyol quan es pugui fer perquè correspongui i que no tinguem dubtes. Òbviament, en castellà és això. Per tant, he traído un paquete para ti és he portat un paquet per tu, amb la A. He hecho esto por ti. He fet això per tu. Només hi ha un cas en què no es compleix, i és que no utilitzeu el per a amb els infinitius. D'acord? Ni els propis lingüistes es posen d'acord de quan utilitzar a o no. No us diran mai res. Davant d'infinitius no poseu la a. La resta de casos, com en castellà. Igual passa amb una altra combinació de preposicions. El mateix. Feu servir el castellà i no us equivocareu. Per cert, anar en bici o en bici és el mateix. Les dues són correctes. Perquè pots dir en bici o con bici. Vas amb la bici, és una eina. Lligat amb això hi ha dues coses més, dues paraules que no són preposicions, són pronoms, però també poden portar confusió. I a més, es dona el cas que són homòfones, sonen igual. D'acord? Simplement amb aquestes dues no cal anar al castellà, simplement pensar que aquesta és la jo, que refereix a mi, i aquesta a nosaltres. D'acord?